Tant a Catalunya com a Espanya, el sector serveis és el que acumula més aturats pel final de la temporada de Nadal. També ha augmentat l'atur entre la indústria i la construcció, que al gener ha notat la desacceleració en el sector immobiliari. Amb tot Espanya hi ha 132.000 persones més que buscaven feina al gener. El nombre de desocupats supera els 2.200.000. Aquest increment és més del doble del gener del 2007. Este es un dato muy malo. No pretendo ocultarlo. Es un mal dato, diría más bien muy mal dato. Tiene que ver con un sector de actividad, el sector servicios, y dentro del sector servicios fundamentalmente tiene que ver con el deterioro del sector inmobiliario. Catalunya és la quarta comunitat autònoma on més ha crescut l'atur, amb 17.000 nous aturats, i ja són més de 200.000 les persones que no tenen feina. No és l'única dada negativa. La contractació a les oficines de l'INEM també ha caigut un 4,3% respecte al gener de l'any passat. Puja l'atur i també pugen els preus. La carn, el peix o la llet han incrementat fins un 8% els seus preus respecte al mateix període, a l'any 2006. Segons dades de l'últim estudi de Caixa Catalunya. L'estudi s'ha elaborat en funció dels productes més demandats per les famílies, dividits en 3 grups: aliments, transports i oci. El pa, la carn, el peix, els ous o la llet han incrementat tant els preus que omplia el cistell de la compra era al desembre un 8% més car que el mateix mes del 2006, segons un estudi de Caixa Catalunya. Una dada significativa si es té en compte que l'Institut Nacional d'Estadística havia situat l'IPC en el 4,2% i que explicaria la percepció que els ciutadans tenen sobre l'encariment dels productes bàsics. Encapçalen la llista la llet i els carburants, seguit del pa, els ous i les fruites fresques. El tabac i les hortalisses també han pujat més que l'índex general de preus. L'informe conclou que existeix el risc que el fort encariment del cistell es traslladi a altres béns i serveis i als salaris, que podria provocar un augment de la inflació a curt termini. Avui una trentena de dones immigrants al taller de mares de Can Puiggener ha visitat l'Ajuntament de Sabadell, on han estat rebudes per l'alcalde al ple municipal. Les assistents han pogut conèixer el funcionament del ple i les seves instal·lacions, així com conversar amb l'alcalde Manuel Bustos. Les convidades li han fet preguntes, han expressat les seves preocupacions i inquietuds, sobretot pel que fa a vivenda, treball i educació. De la seva banda, Bustos ha parlat dels drets i obligacions de les persones nouvingudes per formar part de la ciutat de Sabadell. Aquesta visita s'emmarca en el programa municipal, un espai de trobada i aprenentatge organitzat per l'Oficina de Nova Ciutadania, que pretén fomentar les relacions interpersonals entre mares i potenciar el seu aprenentatge de la cultura i la llengua catalana. A aquesta visita també hi ha assistit un grup de dones d'origen immigrant que participen en un curs de català en diversos barris de la ciutat de Sabadell. Ramon Burgués, regidor d'Educació i Convivència, ha explicat en què ha consistit aquesta visita i quins eren els seus objectius. S'han creat aquests tallers de dones, de mares nouvingudes, on se'ls dona un coneixement de la ciutat. En aquest cas, en el dia d'avui, el que s'ha fet és que poguessin conèixer també el govern democràtic de la ciutat i, per tant, l'Ajuntament, que coneguessin quines són les nostres institucions democràtiques, com s'elegeixen els seus representants i com poden participar també a la vida social de la nostra ciutat. Estic molt content de la voluntat que tenen les persones nouvingudes de conèixer la nostra llengua. Els cursos que s'organitzen des de l'Oficina de Nova Ciutadania a través del Centre de Normalització Lingüística i també amb col·laboració amb les escoles d'adults, la participació de les persones nouvingudes és molt elevada. Per tant, manifesten aquesta voluntat i nosaltres els volem ajudar també que s'integrin en el coneixement de la llengua. L'Institut Català de Paleontologia s'ha adherit a l'Associació Sabadell Universitat amb l'objectiu de col·laborar en l'organització de les activitats universitàries que tenen lloc a la ciutat. D'aquesta manera, l'Institut de Paleontologia iniciarà activitats formatives a la ciutat, una de les quals serà un curs per debatre sobre algunes de les qüestions més polèmiques que afecten aquesta matèria. Els principals destinataris a aquest curs són els joves interessats en conèixer els secrets de l'origen i l'evolució de la vida i de l'home en la natura. D'altra banda, l'Institut té la voluntat de posar a mans els diferents agents socials totes les eines que permetin fer un ús lúdic i cultural del patrimoni paleontològic amb la creació d'una xarxa de centres d'interpretació locals en aquesta disciplina. I així doncs, i amb aquesta nova adhesió, ja són 7 les entitats
que formen part d'aquesta associació. Montserrat Capdevila, regidora d'Innovació, Indústria i Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Sabadell, ha assenyalat la gran importància d'aquesta adhesió. D'altra banda, el director de l'Institut de Paleontologia, en Salvador Mollà Solà, ha afirmat que està molt orgullós de formar part de l'associació i ha manifestat la voluntat de continuar treballant activament en la recerca i la investigació. En la mesura que això significa d'enriquiment i d'afegir coneixement i possibilitats d'adquirir-lo en aquest entorn del nostre àmbit territorial i de la nostra ciutat. Pensem que la difusió del coneixement i de la paleontologia i de la biologia en general és una responsabilitat veritablement molt important de l'Institut i que vol assumir. Per tant, l'àmbit de Sabadell Universitat ens sembla un àmbit perfecte per fer-ho i, per tant, estem molt agraïts i molt contents de participar-hi. Tranquilo. La flama de la llengua catalana ja ha arribat a la ciutat de Sabadell. Ahir va tenir lloc la 34a edició de la seva renovació a Prada de Conflent, a la Catalunya Nord, on hi van assistir unes 180 persones. La flama es va encendre al peu de la tomba de Pompeu Fabra, com veuen en imatges, en presència de Jean-Claude Denis, l'alcalde de Prada, Jordi Mir, historiador, excursionista i professor de la Universitat Catalana d'Estiu, i en Francesc Guillamont, que és membre de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. La UES, la Unió Excursionista de Sabadell, que tot just celebra, recordem, els 100 anys de l'excursionisme sabadellenc, també hi ha assistit per fer entrega de la medalla del centenari a l'alcalde de la ciutat on va morir el mestre Pompeu Fabra. La flama romandrà exposada a la seu de la Unió Excursionista fins demà dimarts, dia 5 de febrer, i després canviarà d'ubicació a l'espera de l'acte de reafirmament el pròxim dia 12 i el seu posterior trasllat a peu de Monistrol al Monestir de Montserrat el pròxim dia 17 de febrer. I aquest cap de setmana Sabadell ha celebrat el Carnestoltes. La festa ha començat dissabte amb el pas de la comitiva reial i el pregó del rei de Carnestoltes i ha continuat diumenge a les 12 del migdia a la plaça Sant Roc de la ciutat, on ha tingut lloc el ja tradicional ball de Carnestoltes amb l'esbar Sabadell Dansaire i la copla de Sabadell. A partir de les 5 de la tarda ha arribat el moment segurament més esperat per grans i petits. La rua, aquesta que veuen en imatges, que ha recorregut els carrers de la ciutat de Sabadell, des de la plaça de la Creu Alta fins la Rambla. El ball de fi de festa ha tingut lloc a la plaça Doctor Robert a càrrec de l'orquestra La Secreta. Tot i la climatologia, els sabadellencs i sabadellenques han respost tal com mereixia l'ocasió. I en la recta final dels nostres serveis informatius fem ara un breu apunt en esports, i és que el Centre d'Esports Sabadell va aconseguir un empat a la seva visita al camp de l'Eivissa, que manté l'equip al mig de la classificació. Els arlequinats es van avançar al marcador al minut 20 de la primera part gràcies a un gol de José Mari, curiosament el mateix golejador que la primera en el partit de la primera volta. Amb aquest resultat van arribar al descans, tot i que les sensacions eren bones, res feia pensar que la segona part faria un gir tan radical. Només començant a faltar, la frontal arlequinada va permetre als illencs aconseguir el que va ser el gol de l'empat. L'autor del gol va ser el sabadellenc Juan Carlos, amb un xut perfecte en falta directa. L'empat va deixar descol·locat el Centre d'Esports Sabadell, que es va dormir i va deixar masses ocasions de gol. Tot i així, el partit va acabar en l'empat a 1 definitiu, amb un resultat que situa el Centre d'Esports Sabadell suma 7 jornades sense conèixer la derrota i que es manté a la zona tranquil·la. Recordem que la pròxima cita serà aquest diumenge a 2:45 de la tarda contra el Badalona a l'estadi de la Nova Creu Alta. I amb aquest apunt esportiu nosaltres arribem al final dels serveis informatius. Recordin, demà tornem puntualment a partir de 8:45 del vespre aquí a Canal Català Vallès. Fins demà, molt bona nit.